Bueno, com així m'has fet agafar cames roges? Perquè, bé, aquestes són ja molt granades, però perquè explicarem una sèrie d'històries referent ja a aquestes. Ja m'ho imagino. Aquestes, que són tan granades, on les han trobat? Pues en aquella vorera d'allà que no havia passat la reia. Si resulta que la reia ha passat, si hem llaurat, com ara, que fa poc que ha plegut, entendrem de petites, blanquetes, poden venir a cercar, però si vas per mercats o allà, veuràs que te venen cames roges, perquè són aquestes tan rates, ben tan rates. Sí, s'ha refinat, no? I se mengen trempades. Els grecs deien que les cames roges eren a Clítia, una ninfa, que estava enamorada de Napoló, però Napoló no li va fer cas. I se va desintegrar i se va morir. Però en realitat, a tota Europa, hi ha un conte que diu que hi va haver una princesa que se va casar amb un príncep de la més hermosa que hi hagués en el món. No? I el matrimoni va durar 12 mesos. 12 mesos? 12 mesos, no, perquè l'any, en l'excusa d'anar a casar, va desaparèixer el príncep. Ah, sí, aquesta és bona, aquesta me l'apunt. I la princesa i les seves dames anaven per tots els camins esperant en el seu estimat. I quan van haver passat 7 anys, com aquell que diu, una eternitat, la princesa deia, me voldria morir i no morir, probablement si veig quan torni el meu estimat. I les dames deien, nosaltres me voldríem morir i no morir, com tal de vigilar els camins perquè ell sàpiga per on ha de tornar. La princesa, el seu vestit blanc, se converteix amb una guardiana dels camins, i les dames amb unes flors blaves que de qualque manera se fan a les voreres dels camins, en l'estiu sobretot, i que assenyalaran, diríem, un poc el camí d'aquest príncep que ja mai tornarà, que ja mai tornarà. I d'aquí ve la de la flor blava, no? Exactament. Però recentment l'agència que vigila l'alimentació europea s'ha fixat en les cames roges, però no precisament ni per la flor blava, ni perquè els puguem menjar amb ensalada, ni res, sinó per la seva arrel. Mira, aquestes cancuitantes... Sí. Té una bona arrel aquesta. Mira aquesta. Sí. Aquestes tres. Veus que unes tiges que són vermelles, igualment aquesta no en té. Sí, aquí se fuit, la part de darrere. És per això que se diu... Cama roja. Cama roja, exactament, sí. Que tenen les escamates. Però s'ha fixat en l'arrel. I què té l'arrel? L'arrel té inulina, que és una substància que ni la nostra saliva ni l'estómac se destrueix. Continua dins el tracte digestiu i arriba, passa el budell prim, i arriba en el colon, en el gruixat. I aquí, en les colònies de bacteris que tenim, aquí transforma sinulina en fibra. O sigui que és un bífidus, això. Més o manco. I com ho podem prendre? Quan hi havia escassesa de cafè, o quan se feia amb aquestes arrels seques, torrades i moltes, se feia la xicòria. La xicòria, clar, dissolta, a dins llet, amb aigua, dins un iogurt... Vull dir, clar, què fem? Doncs enriquim el nostre organisme. I d'aquesta manera... O sigui, bífidus total. Això la que trobem. Res d'actimels i totes aquestes coses, xicòria. Aquí la tenim, exactament. I per altra banda, clar, quan aquestes que ja són més beates, aquestes fulles, si les separam de l'arrel, les podem bollir perfectament i en podem... Se poden bollir i menjar o menjar crua? Aquestes no tenen... Són dures. Han de tenir una dentadura que hagi... Un poc la rúcula, no? Ho sembla. Però i aquestes cuites i en el que se vulgui. Vull dir, ho cuinar, bollides senzillament, etc. Vull dir que... A tu quan t'agraden, Domingo? Home, a mi preparades, diríem, escaldades, teades i posades amb un ou fent com una truita, vull dir, és excel·lent. Sabia jo que tu ja havies trescat amb això. Amb una tomata, tigata i aquestes coses. Què te pareixi? Vols que allà n'hi ha una altra? Perfecte, sí. L'anem a provar, a veure si la desenterrem.